Bona tarda, benvinguts al webinar d'higiene bucodental de l'Institut La Segarra. Juntament amb les meves companyes, la Maria Hola, bona tarda. i la Clara, Hola, bones. i jo mateixa, l'Aida, us explicarem una mica en què consisteix el cicle perquè tingueu una millor visió de què es fa i de què es tracta. Doncs primer de tot us volem presentar una mica el que seria l'estructura de com heu pogut arribar a el que seria interessar-vos per aquest mòdul i quines possibles opcions hi ha un cop s'hagi finalitzat. Al tractar-se d'un cicle formatiu de grau superior, les vies d'accés són cicles formatius o de grau mitjà o, si no, també ho podeu haver arribat per via batxillerat. Un cop realitzats els 2 anys de formació professional, us podeu introduir directament a el que seria el món professional o, si ho preferiu, podeu seguir formant-vos amb el que seria ja el grau universitari. Nosaltres avui us donarem informació del cicle superior d'higiene bucodental que, de fet, comparteix característiques pròpies del que serien tots els cicles de formació professional i que us anirem comentant al llarg d'aquesta exposició. Primer de tot, tal com podeu veure més o menys en les imatges, l'educació que reben els alumnes és professionalitzadora. És a dir, se surt amb un perfil professional. Què vol dir això? Que durant els 2 cursos estareu formats en diferents aspectes que seran necessaris per tal que estigueu preparats en el moment que sortiu en aquest món laboral. Per aconseguir això es fa ús tant d'aules tallers i d'aules virtuals i, sobretot, en el cas d'aquest cicle superior, en el segon curs s'utilitza molt la part pràctica en els mòduls pràctics que després us comentarem i us donarem 4 pinzellades per a que tingueu una idea. Una de les característiques que presenta el cicle que impartim a l'Institut La Segarra és que generalment s'organitza en 2 cursos, però segons les necessitats de cadascun dels alumnes, aquests poden decidir matricular-se per mòduls o per unitats formatives o, en alguns casos que s'acreditin, com podeu veure aquí, per tema de feina, per qualsevol atenció a persones dependents, etc. Si s'acredita, es pot realitzar una matrícula semipresencial, de manera que podem adaptar més o menys les necessitats de cadascun dels alumnes per tal que puguin realitzar el cicle formatiu. Una altra de les característiques que tenen els cicles formatius és que una part obligatòria del cicle, un dels mòduls, és la formació en centres de treball. En aquesta part d'aquí el que es fa és desenvolupar tots aquests coneixements i habilitats que s'han adquirit al cicle en una empresa, treballant en una situació real, amb personal de la clínica dental, futurs companys i, per tant, dona un gran afegit a la formació que esteu rebent. Cal dir que al nostre cicle, aquí a l'Institut, teniu l'opció de cursar el que és el format dual. El format dual el que consisteix és que realitzeu moltes més hores de pràctiques que el que fa una persona normal i aquestes pràctiques són remunerades. Com a compensació per aquestes hores que es passen a l'empresa, el que fan les persones que cursen l'opció de dual és no fer tantes hores presencials al centre durant el segon curs. Per tant, és una bona opció per a aquelles persones que estiguin molt interessades en agafar experiència. A més, a l'Institut també tenim una borsa en la que anem publicant diferents ofertes que rebem de clíniques dentals. Per tant, és una bona manera després de poder-te endinsar en el món laboral. Com us ha comentat la Clara, per aquells que estan interessats després en accedir a la universitat, es pot fer a través d'un grau de cicle superior i podeu buscar informació a partir del cicle aquest que cursaríeu, quines opcions, quins graus universitaris podríeu arribar a accedir. Abans d'introduir-nos en el que es cursa específicament en aquest cicle, ens agradaria fer una idea general i, per si és del vostre interès, en el cas que no ho sapiguéssiu, recordar el que seria l'oferta dels cicles formatius que s'imparteixen a l'Institut La Segarra. Per una banda tenim el que són els cicles formatius de grau mitjà,
que s'ofereixen, com podeu veure, un combinat de gestió administrativa, també s'ofereix en l'àmbit de l'electromecànica i en l'àmbit de salut, que seria en el que ens trobem. En el cicle mitjà se n'ofereixen dos, d'auxiliar d'infermeria i d'atenció a persones dependents. Per altra banda, també s'ofereixen graus superiors, en el que estem centrats ara, dins de l'àmbit de sanitat, que és el d'higiene bucodental, i per altra banda tenim un cicle de grau superior d'administració i finances. Bé, un cop hagueu finalitzat el vostre cicle de grau superior d'higiene bucodental, quin món laboral se us obre? Principalment el de tècnic especialista en higiene bucodental. Molta gent es pot pensar que aquesta és una professió d'assistir a l'odontòleg, de fer com una feina d'auxiliar d'odontologia, però realment no és així. Penseu que en una clínica dental tindreu la vostra pròpia agenda, tindreu els vostres propis pacients, ja que estareu capacitats i tindreu les capacitats per a fer tractaments vosaltres sols, com curetatges o higienes, i a part d'això, evidentment, podreu assistir a moltes, podreu ajudar l'odontòleg a fer moltes altres tècniques. Dins de la clínica dental o ja sigui en altres espais, també una feina molt important que fareu és com a educadors sanitaris. És a dir, penseu que el que vosaltres ensenyeu o tots els coneixements que podeu transmetre als vostres pacients, això repercutirà en la seva millor higiene bucodental. Per tant, també és un paper que podeu desenvolupar després. Llavors, què estudiaràs en aquest cicle? Com veieu, són un total de 14 mòduls. Per qui no ho sàpiga, l'FP està distribuïda en mòduls i aquests mòduls distribuïts en unitats formatives. El mòdul seria com l'assignatura que heu vingut cursant fins ara, si no heu fet cap cicle formatiu. Aleshores, aquests mòduls sumen un total de 2.000 hores que estan distribuïts en 2 cursos, però com ja ha dit la meva companya, podeu fer-ho de forma... És a dir, no cal que us matriculeu els 2 anys. Ho podeu fer per mòduls o per UFs i cadascú que s'adapti al ritme que pugui. Anem a veure cada un d'aquests mòduls amb més detall. Bé, el primer mòdul, que és recepció i logística a la clínica dental, en aquest us expliquem una mica com funciona una clínica dental. S'explica també com funciona el sistema sanitari, ja que com a personal sanitari estareu inclosos en aquest sistema sanitari, i tot es tracta una mica de documentació que podreu tractar en una clínica dental. El següent mòdul, l'estudi de la cavitat oral, el que dona és una base d'anatomia de les dents, dels diferents teixits que les formen, però també de tota la cavitat oral, dels músculs, dels nervis, diguéssim, aquesta base anatòmica, i també, a més, es parla una mica de les principals malalties, com pot ser la càries, gingivitis, periodontitis, per començar a tenir una base més profunda sobre l'àmbit que després treballem. Pel que fa al mòdul professional 3, que és l'exploració de la cavitat oral, en aquest es veu molt instrumental o moltes tècniques que utilitzareu en un futur per a poder diagnosticar o per a poder fer una primera diagnosi de les patologies que pugui patir el client o el pacient que us ve a la clínica. El següent mòdul és un mòdul bastant pràctic. En aquest cas d'aquí, el que es realitza és pràctica sobre diferents tractaments que podeu dur a terme, com puguin ser eliminar càlculs dentals, eliminar la placa dental o polir obturacions, que és el que es realitza en el cas de tenir càries, per exemple. MP5, que és epidemiologia en salut oral. Aquesta és una mica la que discerneix una miqueta la resta de mòduls, però que pensem que és bastant important, ja que us dona una visió una miqueta sobre la investigació, és a dir, dades que s'han de tenir en compte sobre certes malalties, com es distribueixen les malalties bucodentals en el món o en la població que ens envolta, i també ens ajuda a interpretar aquest resultat, aquestes dades que surten als estudis, doncs us ajudem a entendre-les i què vol dir cada resultat.
El següent mòdul també és com l'anterior, una mica una branca una mica diferent. En aquest cas és Educació per la Salut Oral. És un mòdul, podríem dir, una mica més creatiu i que busca sobretot ajudar-vos i donar-vos estratègies en la comunicació, perquè una part molt important és no només fer els tractaments, sinó ser capaç de donar aquests consells perquè la gent tingui una millor higiene bucodental. Intentem també fer-ho una part pràctica, com podeu veure en algunes imatges, alumnes de cursos anteriors realitzant tallers en diferents escoles. El mòdul 7, que és conservadora, periodòncia, cirurgies i implants, aquí us expliquem diferents tractaments o diferents tècniques que potser no podeu realitzar vosaltres, com la cirurgia, però sí que és important que conegueu, ja que haureu d'estar assistint a l'odontòleg o al professional que les realitzi. El següent també és un mòdul pràctic. En aquest cas, realitzen, per exemple, les preses d'impressions, que potser molts, quan heu anat al dentista, no en guardeu el millor record del món, però també es parla de pròtesis, d'ortodòncia, una mica el manteniment, col·locació de peces d'aquests tipus de tractaments que avui en dia són bastant recurrents en la població. Pel que fa a MP9, que és primer d'auxili, és un mòdul que podeu trobar en tots els cicles formatius de sanitat, que el que busca és formar una mica la població en general i a futurs professionals sanitaris, que sereu vosaltres, en com actuar en situacions que ens podem trobar, ja sigui a la clínica dental o a la via pública, a casa nostra, on sigui. Com treballareu i sereu professionals de l'àmbit sanitari, és important també tenir unes bases generals del funcionament del cos i de les malalties que afecten, perquè a la clínica dental podreu tenir pacients que pateixen algunes altres malalties que no tenen per què estar relacionades amb la boca. Per tant, aquest mòdul el que busca és donar una mica això, aquesta visió del cos humà com un tot, entendre el funcionament i entendre una mica les principals malalties i tractaments que s'utilitzen en el cas d'aquestes malalties. Per acabar, el mòdul professional 11 i 12 són comuns a tots els cicles formatius, a tots els cicles de grau superior els trobareu. MP11, que és formació i orientació laboral, el que vol és orientar-vos, com el propi nom indica, en el món laboral. És a dir, us ensenya com fer un currículum, com interpretar una nòmina i realment és molt útil en el món laboral. I MP12, que és Empresa Iniciativa Emprenedora, és un mòdul que intenta donar-vos les eines per si en algun moment volguéssiu ser emprenedors dins d'aquest sector de la higiene bucodental, doncs com crear-la i també explica una miqueta com es formen les empreses, que s'ha de tenir en compte dins d'una empresa. Si per dins dels mòduls, MP13 és la realització d'un projecte d'higiene bucodental. Aquí els alumnes escullen un tema que els interessa i desenvolupen un projecte. Un projecte des del principi, poden fer en part pràctica, poden recollir les seves dades. És una mica englobar una mica tots aquests coneixements que s'han adquirit durant el cicle. I l'últim és les FDTs, aquestes hores que es realitzen a una clínica dental, aquestes pràctiques, podríem dir, que ja són en una clínica en si, per tant ja és posar el peu dintre una empresa i veure de primera mà quina és la feina que desenvolupareu un cop hagueu acabat el títol. Bé, aquí teniu les dates de les preinscripcions. En el cas dels cicles de grau superior són del 10 al 17 de juny. Podeu obtenir més informació a l'adreça que us deixem aquí sota, que és un enllaç a la secretaria del nostre centre. I, a més, podeu accedir a la pàgina web on també trobareu aquesta informació en una finestra emergent que apareix. Podeu seguir-nos a les xarxes socials on es publica informació i també hi podeu veure moltes imatges d'activitats que realitzen al centre, alguns vídeos també curtets de coses que realitzen al cicle. Per tant, sempre és interessant donar-hi una ullada. I fins aquí acabaríem aquesta visió general perquè tingueu una millor idea de què és el cicle, de quines
assignatures, que són aquests mòduls hi ha, de què aprendríeu, i esperem que us serveixi per animar-vos, apuntar-vos al cicle del proper curs. Abans d'acabar, però, el que voldríem fer és comentar-vos un parell d'aspectes que de forma una mica més profunda, que creiem que són importants i que, de fet, quan fem les portes obertes, normalment cada any són els que duen, on hi ha més preguntes focalitzades. Per una banda, l'Aida us parlarà de lo que serien les pràctiques a l'empresa, que ja hem mig comentat, i la Maria, per altra banda, us explicarà una miqueta més el que seria el dual. I amb això acabarem. Perfecte, doncs el que són les pràctiques en les empreses, aquestes FCTs que nosaltres hem dit, sí que són obligatòries, vull dir, no és una cosa opcional, però és cert que si, per exemple, sou persones que ja esteu treballant en àmbit i desenvolupeu algunes tasques, doncs hi ha com alguna mena d'exempcions, és a dir, es poden reduir les hores de pràctiques perquè potser porteu molts anys treballant ja en aquest àmbit. Però si no, realitzen aquestes 449 hores i els centres on es fan depenen bastant dels alumnes que tenim. No només es realitzen a Cervera, sinó que tenim alumnes a Tàrrega, alumnes que ho han fet a Mollerussa, Calaf... Vull dir que nosaltres estem oberts i tant a que ho pugueu realitzar el més a prop de casa vostra que sigui possible. I, per tant, que no sigui una cosa que us tiri enrere. Pel que fa a l'aspecte de l'FP dual, que des de fa uns anys està implantant a Catalunya i a altres comunitats autònomes, com us ha dit l'Aida abans, són unes pràctiques remunerades. Però aquí volem incidir una mica perquè molta gent es pensa que tindrà un sou per a fer aquestes pràctiques, però realment no és un sou com el que cobraríeu si ja estéssiu treballant. El que es fa és una petita compensació pels desplaçaments que us pugui suposar el fet d'anar a l'empresa o perquè si esteu fent aquelles pràctiques entenem que no podeu estar al món laboral al 100%. Llavors, és una petita compensació en base a les hores que feu a l'empresa per això, per a poder-vos cobrir una miqueta les despeses de transport i d'entendre que no podeu estar al món laboral. A part, una cosa que ens hem deixat de comentar és l'opció de que podeu anar a fer Erasmus per a fer les pràctiques al segon curs. Sempre hi ha des de l'institut s'ofereixen beques, llavors els alumnes que estan interessats s'apunten i es decideix qui pot anar a fer aquestes pràctiques a l'estranger. I jo crec que ja està, ho deixaríem aquí. Perfecte, doncs moltes gràcies i esperem que us animeu. Ens veiem el proper curs.